mi em sembla bé la mesura, encara que a mi personalment jo tinc un cotxe vell i per tant hauré de canviar. Jo crec que aquesta iniciativa dels cotxes que no circulin ho trobo perfecte. A part hi ha molts cotxes que són d'unes èpoques de fa 10 o 15 o 20 anys, que són matrícules molt antigues, i aquests contaminen molt les atmosferes amb el CO2, i això, bueno, no l'atmosfera, sinó les persones, no? Això pot provocar càncer, pot provocar moltes coses pulmonars, la gent gran que té asma i aquestes coses, no? Y a mí me sembla bien la iniciativa, me sembla perfecta. Es una medida muy buena y esperemos que sigan contribuyendo con eso porque es un beneficio para todos. Es una cosa estupenda. A ver si consiguen que vayamos para adelante con estas medidas que están haciendo. Aunque promete mucho, pero después la mitad se queda en la mitad camino. Obviamente que haya más transporte público y todo ese tipo de cosas. Cuanto menos coches circulen, pues supongo que será una medida mejor. Evidentemente que hay muchos coches, eso está claro. Entonces, claro, si se pone una medida para que haya menos contaminación, pues bienvenida sea. Està bé, però clar, jo també tinc un cotxe antic que llavors em posarà en problemes per utilitzar-lo. La qualitat de vida és molt important, però el tema dels cotxes, malauradament, viu molta gent del tema del cotxe. Els impostos, ja ho sabem que és un mal, perquè clar, contamina, però si la SEAT marxés de Barcelona, que fabrica cotxes, doncs seria un problema molt greu, i la Nissan i tots aquests, que és un motor econòmic. No sé què hem de fer. Està bé en bicicleta, però... Jo vaig en servei públic, jo tinc cotxe, però jo per anar per Barcelona, si és distància d'1 quilòmetre o 2, vaig caminant. Però si tinc a l'altra punta de Barcelona, agafo el transport públic, que és el metro o l'autobús. El metro, sobretot. L'autobús és més complicat, però el metro va superràpid i superbé. És el que utilitzo jo habitualment. I els cotxes agafo si no tinc més remei. També tinc una comoditat perquè jo soc discapacitat i llavors puc aparcar a les zones de càrrega i descàrrega i tot això, però no obstant això agafo el metro, que és el més ràpid. Metro y autobuses. Es más rápido porque el metro va a todos los lados y entonces es muy fácil de repartirse por toda Barcelona. Hay un metro fabuloso y entonces pues podemos hacer el transbordo en todos los lados y conseguir viajar rápidos y bien. Hi ha transports públics que estan molt deficients en el sentit que no hi ha suficient transport públic, no? Que tens que esperar a vegades segons quin transport públic, tens que esperar més de mitja hora perquè vingui l'altre autobús. I això és el que és una mica la guitza, ¿no? Yo me muevo siempre en metro, yo soy del metro. Yo siempre que vengo a Barcelona, que ahora no vivo aquí, pues siempre he utilizado el metro, a veces también el autobús. Como más rapidez es el metro, siempre he utilizado el metro porque si quieres ir a los sitios, llegar, digamos, puntualmente, el metro es mucho más eficaz que el autobús. Bien porque hay semáforos, bien porque hay circulación, entonces claro, el metro es la vía más rápida. Cotxe mai. Jo intento transport públic o caminant. Intento caminar. El cotxe el faig servir per sortir de Barcelona.